meu nom és Mònica Cebolla Marco i el meu negoci és Bon Dormir. El meu negoci enguany en març hem fet 15 anys i jo duc la gerència d'ell. El que més m'agrada és el contacte amb la gent, el tu a tu, el poder ajudar-los, eixa calor que dona el que tu pugues aconsellar-los del producte que necessiten. Jo em dedicava a la rama de la química i farmàcia i al final el meu home, que sí que estava més ficat en el món del moble, se li va ocórrer la idea de muntar una matalasseria especialitzada i ficar mobiliari d'estil hogar. I ens decidirem tirar endavant. En estos 15 anys havíem arribat a tindre 4 botigues. En estos moments, degut a la crisi del 2007, encara amb la que teníem en Picassent, i ara ens queda la botiga de Cullera, la d'ací de Sueca, esta de Camí dos Pontets, i en el carrer Sant Cristòfol tenim la de mobiliari. El producte que nosaltres oferim així en les botigues, sobretot som especialistes en descans, entonces tens tot tipus de matalassos, en els seus complements, d'estil hogar, per a dins de la casa també tenim de tot, i el mobiliari que el tenim ficat en la botiga del centre. També fem el que és els armaris i vestidors a medida, que no t'ho havia dit, que també dediquem un espai a lo que és en si la fusteria, per a complementar coses que no se poden ajustar, les que venen ja de sèrie. Entonces tenim una fusteria també preparada per a fer totes les coses a mida. En quant a la meva formació, duc 3 anys ja estudiant lo de decoració i interiors, perquè m'agrada moltíssim el món, vaig començar en uns cursos i encara no he parat, la veritat. Com a noves tecnologies, nosaltres en un principi només tenim que la web informativa i totes les setmanes ens preocupem de publicitar coses en Facebook i en Instagram. Jo penso que el meu negoci al poble de Sueca, sobretot, el que li pot aportar és que no tenen per què eixir fora, perquè moltíssima gent se pensa que en Sueca falten coses i en Sueca tenim de tot, de tot. Vull dir, és que qualsevol firma de productes que se pensen que així no arriben mai, així tenim de tota classe de firmes i en quant a qualitat igual. Tant en matalassos, armariats, canapés, vull dir, és que n'hi ha de tot, de tot. Jo penso que haurien d'entrar més i preguntar, que no costa res, i nosaltres ja oferiríem i veuríem com sí, que en el poble de Sueca tenim de tot. El meu consell seria que tingueu molta paciència, perquè costa moltíssim, costa molt, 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 molt. Nosaltres hem passat unes pujades i unes abaixades tremendes i tens que tindre molta paciència i força i sobretot positivitat en tu mateixa, perquè és que tu, cara al públic, ho demostres, entonces sempre tens que estar positiu. Si tu estàs positiu, jo crec que la gent rep això.
Doncs molta paciència. Rimat és, per a mi, és que estem en junta, és el nostre principi d'intentar fer una unió per fer un poquet de força, perquè estàvem un poc, érem tots joves, no sabíem tampoc. Sí, bueno, alguns sí que teníem més idea que nosaltres, però la veritat és que al unir-nos tots, cada un fica les seues idees, ha sigut per a mi el principi de tot i penso que estem aconseguint moltes coses. Treballem un muntó en aquest aspecte per ajudar a tots, per a que s'unisquen, que quanta més gent siguem, més força tindrem a l'hora de demanar ajudes o el que siga, però tenim que estar tots junts.